perill, gol de Cristiano. Gol de Cristiano que demana tranquil·litat i silenci, que mira de fer callar l'estadi. Empat al Madrid amb una bona combinació, amb un bon toc de Benzema d'esperó fantàstic. Modric, Benzema, defineix Cristiano Ronaldo. Era el que dèiem, Mathieu surt, deixa el forat, aprofita la desmarcada Benzema. Benzema és un superclasse, fa un toc d'esperó increïble i després l'aprofita molt bé Cristiano, que també havia atret l'atenció dels jugadors per després entrar en segona línia, i la passada realment, el mèrit és de Benzema, també de Modric, que és un jugador fascinant, i després Cristiano fica la puntera amb tan bona direcció que al final sorprèn a Bravo. Fixeu-vos que Neymar ha tingut el 2-0 i del 2-0 hem passat a l'1-1. És normal, és a dir, era una jugada completa. Atenció a la passada llarga de Dani Alves per Luis Suárez i el gol, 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 gol! Marca el Charrúa a la contra, dispara l'uruguaio, el xèrif de l'àrea, ha controlat a l'interior de la grossa una passada vertical, llarga, profunda de Dani Alves, el control meravellós de Luis Suárez, que creua una rematada a la sortida d'Iker Casillas. Marca el segon al Barça, veure per creure, el conjunt blaugrana que estava patint de valent, marca el segon. El partit és boig, el Barça es disfressa del Madrid de fa unes temporades i li dona una clatellada amb una contra profunda que materialitza el Charrúa. 2-1, 11 de la segona, Barça 2, Madrid 1. Quina maniobra de Luis Suárez, que és el millor davanter centre del món. Bona passada de Dani Alves, filtrada, desmarcada boníssima de Luis Suárez. Necessita dos moviments, control orientat i definició. El que és un